La Mancomunitat està present avui en Fitur per a posar en valor els recursos gastronòmics, culturals que té la Mancomunitat, al igual que el patrimoni que tenim també, ja que es va començar l'any passat en 4 rutes que encara ficar en marxa turístiques per dins de lo que és l'Horta Sud i que se van ampliar els pròxims mesos, se van ampliar a més rutes dins de lo que és l'Horta Sud. Tenim que ficar en valor el nostre patrimoni cultural. Pues este año hemos venido a Fitur después de presentar el Plan Estratégico de Turismo el año pasado, donde buscamos revitalizar todo lo que tenemos, toda la cultura, el patrimonio, el Parque Natural de la Albufera. Este año, tras concluir las obras de rehabilitación de la Alquería del Pi e inaugurarla el pasado mes de noviembre, pues este año venimos aquí a presentarlo al resto de la provincia y de la Comunidad Valenciana, a las empresas interesadas, a todo el sector turístico para que conozca el centro cultural y de turismo que tenemos en el municipio de Arpafat. Hem vingut a ensenyar efectivament el que són Miradors de l'Horta, el festival, que és una de les que més potència està agarrant, i també farem una xicoteta demostració en portar des de la mateixa l'Horta productes de proximitat i productes que des de l'Horta van a taula. Nosaltres portem la nostra marca, que és la Cordà de Paterna, i a més aquest any tenim un sorteig d'una experiència per a viure la Cordà, no des de dins, com a espectadors, des de l'oficina de turisme nova, que és un edifici aquí instal·lat que es diu Pepín Damián, en el carrer Major, on dos persones podran viure aquesta experiència d'estar en les festes majors i viure la Cordà. Hem tingut també la sort de l'Exquisit Mediterrani presentar la tapa de la Cordà també per Casa Toni, en Paterna, que és una tapa que té reconeixement a nivell de València i que el pròxim dilluns es presenta també en Madrid Fusió. Venim molt il·lusionats este any a Fitur perquè ens sigut nomenats municipi de rellevància turística. Entonces, bueno, és un premi al treball que estem fent des de la Conselleria de Turisme per donar a conèixer el que és el Puig turísticament. Enguany, les novetats que duguem és la presentació de la nova marca turística, la presentació del club gastronòmic Saboreja el Puig, en la que tenim ja 12 comerços adherits i que se donarà a conèixer tot el producte agroalimentari i que està fet tot en productes locals i mediterranis. Después del tiempo de pandemia que hemos pasado y demás, había ganas de volver a Fitur, hay récord de participación de empresas valencianas y nosotros venimos una vez más dentro de la Ruta del Grial a promocionar lo que tiene Massamagrell. I les novetats més importants d'aquest any són una guia il·lustrada que hem fet en totes les cosetes boniques d'Alboraya, que està feta a mà i us aconsello que ho mireu, i a més fem una ruta, un teatre, o sigui, una ruta teatralitzada en el poble d'Alboraya. De tal manera que ja duem 3 setmanes i la gent s'apunta en molta antelació. O sigui, estem al completo per 3 setmanes més. Estem molt contents de l'impacte que ha tingut la visita teatralitzada.